Aquests són els meus 3 desitjos per aquest 2026. Que el PP deixi de pactar amb l'extrema dreta. Per primera vegada aquest 2025 el Partit Popular Europeu s'ha atrevit a deixar de banda la seva coalició tradicional i ha començat a pactar amb l'extrema dreta al Parlament Europeu. El 2026 li demano que el PP se n'adoni d'on està la coalició que de veritat farà avançar Europa. I no és aquesta, sinó aquesta. Que el projecte del 28è règim fiscal sigui realment ambiciós. Actualment, una empresa que vulgui operar a tota la Unió Europea ha d'estar pendent de 27 legislacions diferents, el que suposa un cost enorme que al final acabem pagant nosaltres, els consumidors. Ja és hora que les empreses europees puguin operar a tota la Unió Europea seguint una sola legislació, clara i justa, tant per les empreses com per als consumidors, i que així, per tant, es puguin beneficiar de les economies d'escales, baixant els preus i augmentant els salaris. I finalment, més unió a nivell europeu. Estem en un moment de canvi. Entre la guerra a Ucraïna i la segona administració de Putin, la Unió Europea ha de demostrar més força que mai. És hora d'eliminar els vetos antidemocràtics i que més paralitzen la Unió Europea, fent-nos veure fragmentats en un món on per separat no pintem absolutament res. I així, per fi, ens podrem permetre avançar en els temes que als ciutadans més ens importen, com a la seguretat i la defensa, el cost de la vida o també la immigració. Considero que és una llista modesta, però de complir-se acabaríem aquest 2026 amb una Europa molt millor de la que ens hem trobat. I ara tu no oblidis comentar la teva llista de desitjos per aquest 2026. Ens veiem als comentaris.